No ha trobat cap de delicte en aquest home. Aquest home, redraón del poble, l'ha interrogat davant de tots vosaltres i no ha trobat en ell ninguna culpa del que l'acuseu. I Herodes tampoc, perquè me l'ha tornat així. No ve que en ell res va condenar-lo a la mort. Castigaré i el deixaré anar. Tots els anys liberem una persona per aquestes fetges. Tenim el famós criminal Barrabàs. Com a Barrabàs? Aqui. Qui voleu que allibere? Barrabàs, a Jesús, el Crist. Què voleu que faci? Jesús, anomenat el Crist. Castigaré i el deixaré anar. Vamos.